Dissabte a la tarda es va celebrar a Casserres la 12a a Sant Silvestre Casserrenca, impulsada pel Club de Futbol, el Futbol Sala i el Frankfurt Casserres, amb la col·laboració de l'Ajuntament i d'altres entitats com l'Assemblea de Joves. La Sant Silvestre Casserrenca no és ben bé una cursa. És un espectacle al més pur estil de Casserres, on la seva gincama Casserres Salvatge és una cita obligada a l'estiu. Per començar, la cursa té cada any un títol. Dissabte es va celebrar la Sant Silvestre Casserrenca Sal i Ron Ultra Pirineu, fent una picada d'ull a una coneguda marca de roba patrocinadora de la popular cursa de muntanya. També, a diferència de la Sant Silvestre de Berga, la de Casserres no és una competició. És una festa pura i dura per tot el poble, amb sortida i arribada al Frankfurt. La Sant Silvestre Casserrenca segueix un circuit d'1,5 quilòmetres pel poble. És imprescindible anar disfressat i amb ganes de passar-s'ho bé. A tot el circuit hi havia cada 175 metres un punt de control i també 4 punts d'avituallament gestionats per les entitats col·laboradores amb la cursa. El club de futbol es va situar a la zona del camp de futbol, l'Assemblea de Joves a la plaça de l'Ajuntament i el Futbol Sala al pavelló de la Llangotera, on una de les grades d'animació més populars, la Casserrenca, hi fa vida. A cada taula un pica-pica i beure per totes les edats. Enguany la participació va arribar a una 60ena de persones, la majoria infants i joves, però no hi van faltar alguns adults amb ganes d'acomiadar l'any de festa. Al final es van repartir medalles de cartró per alguns dels participants, com per exemple el que no ha vingut mai i sempre hi és, el que ha begut més o l'últim de la Sant Silvestre de Berga. La cursa es va desenvolupar entre riures i bon ambient i va aixecar, com cada any, la curiositat de propis i estranys.